La Paeria de Balaguer ha aprovat de forma inicial els projectes per a la instal·lació de plaques solars al pavelló Impaxa i al poliesportiu municipal. Amb la instal·lació d'aquestes plaques, la Paeria preveu subministrar llum en equipaments com l'Escola Gaspar de Portolà i la llar d'infants Els Puiginalis, en el primer cas, i el propi poliesportiu, la piscina i el camp de futbol, en el segon. Amb l'actual normativa de l'Estat espanyol, de moment no es podran beneficiar de les plaques altres instal·lacions situades a més de 500 metres dels edificis que comptaran amb aquesta nova font d'energia. La Paeria, però, espera que aquesta normativa canviï en un futur. També gràcies a les plaques es preveu reduir de forma notable la factura elèctrica en aquests equipaments, donat que les plaques podran subministrar entre un 30 i un 45% de l'energia. Pel que fa a l'estalvi previst, podria rondar els 24.000 euros a l'any. Els projectes estan ara en exposició pública, ho estaran durant 30 dies hàbils i si durant aquest període ningú presenta al·legacions, quedaran aprovats i sortiran a licitació. L'actuació compta amb un pressupost d'uns 160.000 euros i l'objectiu és adjudicar els dos projectes abans de finals d'any i que les plaques entrin en funcionament durant el primer semestre de l'any que ve. La instal·lació de plaques al pavelló Impaxa va ser una de les 5 propostes més votades en els pressupostos participatius del 2020. Arran d'això, des de la Paeria van creure convenient fer un projecte interessant per la ciutat i aprofitar la bona idea i els resultats de les votacions per culminar un projecte, una iniciativa que ja tenien des de feia temps. Asseguren en aquest sentit que és un projecte de futur important per la ciutat i la seva petjada ecològica pel que fa a serveis i consum.